més trens, menys esperes. Els ferrocarrils de la Generalitat milloren la freqüència de pas a la línia Barcelona-Vallès. A partir d'aquest divendres circula un tren cada 5 minuts a les estacions de Terrassa i també de Sabadell i un cada 2 minuts i mig a Sant Cugat en hores punta. 15 nous combois ho fan possible i s'espera que es passi de 80 milions de viatges l'any a 110. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, el conseller de Territori, Juli Fernández, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, han celebrat la fita i afirmen que a partir d'ara no calen horaris perquè la línia es converteix en un veritable metro. Amb l'augment de freqüències, el concepte d'horaris gairebé es difumina perquè el flux de viatges serà constant cada pocs minuts. Guanyem també en comoditat, ja que més trens suposa també més capacitat i, per tant, la possibilitat d'evitar aglomeracions, sobretot, que es produïen en les hores punta. Això vol dir que quan arribem a l'estació no cal que mirem l'horari, i això és un metro. Això el que ens permet, què és? És intentar fer la vida de la gent una mica més fàcil, que les nostres empreses siguin més competitives, afrontar el repte global de l'emergència climàtica. Aragonès afirma també que el tren no ha de ser un mal de cap, sinó una solució. Per això ha recordat la inversió de 320 milions d'euros que servirà per connectar les línies Llobregat-Anoia i Vallès i ha reivindicat el traspàs de Rodalies. No ens cansarem mai, tampoc avui, d'exigir el traspàs de Rodalies de Renfe, perquè avui fem un pas endavant en eficiència i constatem la ineficiència d'altres maneres de gestionar i abandonament. Els viatgers i viatgeres se senten satisfets amb les noves freqüències. Em sembla fantàstic, ara així no t'has de preocupar tant pels horaris i pots anar ja pràcticament a cegues, que trobaràs un tren a qualsevol moment. Bueno, jo vinc des de Plaça Catalunya, per tant ara es fan totes les parades, i sí que trigues una mica més, però bueno, es compensa amb què passen més trens i, per tant, a mi em sembla perfecte. És que no vaig molt en tren, però no sé, està bé, no? Molt bé, cada 5 està molt bé, perquè a vegades els fins de setmana és cada 20 minuts i això sí que corta molt. Més trens i més freqüència de pas. A partir d'aquest divendres, Terrassa té un tren dels ferrocarrils cada 5 minuts. Es converteix així en un veritable metro del Vallès. La ciutat, però, no oblida un greuge comparatiu. Vol sortir de la zona tarifària 3. Som conscients que estem a les portes d'un nou sistema de la T-Mobilitat, doncs, que ha de canviar el concepte i, per tant, hem de pagar en funció del tram recorregut, i estem segurs, doncs, que aquest nou model, aquest nou sistema, acabarà amb aquest greuge tarifari. Ballart espera que la T-Mobilitat acabi amb un greuge tarifari que pateixen els terrassencs i les terrassenques. És segur. Terrassa.